Una sala d'exposicions, llavors es remodelaran el que són els lavabos i la cuina, es farà tot una, llavors també es prepararà el que és l'entrada per als minusvàlids i es faran 2 sales grans per les exposicions. Llavors nosaltres tenim previst, tenint en compte això, estem intentant fer la rehabilitació del que és el terreny. El terreny, com ara el veieu vosaltres, no tenia res a veure, hi havia perfectament fins aquí, hi havia plantes d'una alçada d'1,5 metres. Hem fet una feina de neteja bastant important. La poda també hi havia perfectament 20 anys que no s'havien podat. Ja ens hem trobat moltes plantes que hem intentat recuperar i no podem perquè estan molt infectades i molt malaltes, però això també les expliquem, els expliquem el que és plagues, malalties i possibles infeccions. Nosaltres tenim un encàrrec de la corporació que és mirar de donar una bona pràctica a les administracions públiques locals, que són els nostres clients, diguem-ho així, que és, podem ensenyar com se pot obtenir una millora de l'auditoria energètica que han de fer els edificis públics, per un costat, i per un altre costat, tornar-li a la societat una sèrie de joves amb una major capacitat professional per tal de poder fer front a noves ofertes laborals. És a dir, tenim uns joves que entraven amb nosaltres sabent una part petita i els tornem a la societat, després d'haver fet la formació amb nosaltres, amb unes competències professionals importants que els capaciten per estar en bona posició per tal d'anar a buscar feina d'una forma, diguem-ne, millor. El taller acabarà a finals d'any, concretament aquest octubre. Fins aleshores encara queda un llarg camí per recórrer. Tots ells estan encantats que la Diputació faci projectes com aquest. Perfecto, bien, bastante bien, la verdad que ayuda a formarse a la gente que está parada ayuda bastante, también integrarse un poco, también te distraes de las cosas, está bien, lo veo bastante bien, punto a favor. Pues muy bien, porque es una forma de tener a los jóvenes ocupados y de aprender algo y no sé, y así salir adelante por sí mismo, aprender. Pues yo lo veo bien, dentro de lo que cabe mucha gente que no ha aprovechado los estudios, ¿no? Y esto es algo que les está haciendo salir. Yo, bueno, lo veo bien, así está bien, porque para muchas personas que no quieren estudiar o ahora mismo no tienen nada que hacer, pues esto ya es un entretenimiento i les sirve para muchas coses. Molt bé, perquè realment hi haurà molta gent que es recuperarà. Ells mateixos ho diuen. Molts d'ells t'explicaven que s'aixecaven a la 1, a les 4 de la tarda, dinaven i se n'anaven amb els amics. I ara no, ells entenen que s'han d'aixecar una hora, que han d'estar aquí a les 8, sí o sí, plogui nevi, han d'estar, s'ha de treballar, nosaltres diem a la feina que s'ha de realitzar i ells ho van entenent. I la veritat és que molt bé, és el que us diem, no és només la teoria, sinó els passos que els ensenyem a ser com a persones. Des d'aquest abril i fins l'octubre, els alumnes començaran a treballar a jornada completa. Aquests últims 6 mesos tindran un contracte laboral de pràctiques amb el que cobraran el 75% del sou mínim interprofessional. Rehabilitar el Xalet Blanc haurà estat per ells molt més que una simple experiència laboral. Segurament els recordaran com l'estació on van reprendre el tren de la formació. Jo crec que està molt bé perquè aquests nois estan una mica en terra de ningú i ben bé no saben ni com trobar feina, ni què han de buscar, ni què han de fer, i això els obre unes portes que d'altra manera no crec que els costaria una mica entrar al mercat laboral.